Molt bona tarda, companyes i companys. Estem plenament en campanya electoral per a les eleccions del Parlament de Catalunya pel 14 de febrer. Personalment, vull col·laborar fent aquests reportatges per recollir les demandes del món laboral, del món sanitari, per exemple, de l'habitatge, de la solidaritat, dels nostres joves que pateixen una precarietat laboral molt important, amb una taxa d'atur que és molt elevada. Doncs avui comencem amb el tema del sector de sanitat. Com sabem totes i tots, el sector de la sanitat ha patit unes retallades els darrers anys. Aquestes retallades han precaritzat les condicions laborals del col·lectiu dels sanitaris del nostre país. Aquesta precarietat es tradueix en més temporalitat, més salaris baixos, més parcialitat, i això no ho podem permetre, perquè és un sector molt essencial. I quan parlem del sector sanitari, parlem de totes les professions que estan relacionades amb el sector sanitari. Totes les persones que col·laboren als centres hospitalaris, començant per als metges, les infermeres, els administratius, el personal de la neteja, els de la seguretat, els de la cuina, els administratius, els treballadors socials. Tots i totes són molt importants i treballen en equip. Per això jo he començat a fer una sèrie d'entrevistes que avui les verem aquí en aquest vídeo. Són entrevistes d'un metge, una metgessa i una infermera que han expressat com han passat el seu dia a dia amb la pandèmia, i després han parlat també de les condicions laborals. És veritat que són professionals amb molts anys, amb molta més antiguitat, però la realitat és que els professionals més joves que s'han incorporat darrerament al sector sanitari tenen problemes en les seves condicions laborals, com és la temporalitat, la parcialitat, els salaris baixos, i no tenen, diguem-ne, una estabilitat laboral. Per això hi ha molts de professionals joves molt ben formats que, en lloc de quedar aquí al país per treballar, se van a fora, perquè les condicions són molt millor. Doncs us deixo amb les entrevistes a aquestes persones que són professionals de la sanitat i després continuem. Comencem aquest reportatge amb una infermera que treballa en un hospital. Doncs ella es presentarà. Hola, em dic Olga, soc infermera d'urgències a l'Hospital de Martorell des de fa més o menys uns quasi 30 anys, i ja està, en principi... Sí. Doncs, Olga, jo volia preguntar-te quin impacte ha tingut la pandèmia en el teu dia a dia i després en la teva professió com a infermera. Aquest tema ha sigut molt dur per tots i totes, ja que ens veiem desbordats, no teníem prou informació, la informació anava variant cada dia, no ens sentíem del tot segur, almenys al principi, amb el tema de les EPIs, i això ens ha creat a totes molta angoixa, molta frustració. Això evidentment ens l'anàvem portant a casa perquè eren dies de molts nervis. Després, a poc hem anat una mica relaxant, ja sabíem una mica més, coneixien una mica més com funcionava aquest bitxo, i bueno, hem anat fent. El que passa és que evidentment quan et venen aquest desbordament de persones que venien més o menys en unes condicions i en 2 minuts es posaven molt malament, evidentment això acaba afectant. I després també la relació amb els pacients, que es trobaven molt sols, es troben molt sols perquè no poden tenir visites, angoixa per les famílies. Realment és una situació molt difícil tant per als sanitaris com per als malalts i per les seves famílies.
Em consta que ets sindicalista i portes una lluita durant quasi tota la teva carrera i el temps que has treballat a l'hospital. Què opines sobre les condicions laborals dels sanitaris en general? A veure, les condicions dels sanitaris no són bones. Tenim que treballar en unes condicions que moltes vegades ens sobrepassen. Aleshores, clar, nosaltres... Això no deixa de ser una professió molt vocacional, i quan estudies tu tens en la teva ment que podràs estar pels malalts, que els podràs cuidar en condicions, i el dia a dia et desborda, i realment això ens fa que acabem cremats i que acabem frustrats perquè no podem donar aquella atenció que nosaltres volem donar. I evidentment, per altra part, clar, les empreses tenen que fan la seva part de números i d'estadístiques i de diners, que això ens afecta perquè no tenim més ràtios moltes vegades de lo que realment nosaltres pensem que tindríem que tenir. Una última pregunta. Per als joves que s'incorporen al mercat laboral com a infermers, com a auxiliars, com a metges, a vegades sentim que tenen unes condicions laborals precàries per tema de la temporalitat. Això, com a sindicalista, què ens pots dir? A veure, això és un tema també molt complicat. Realment tenen unes condicions laborals molt precàries. El món sanitari és molt precari, en el sentit de que hi ha una plantilla establerta. Aquests tenim més o menys, tenim les nostres condicions més o menys, depèn també, canvien molt, depèn del centre on treballes, però ells, clar, venen a cobrir els huecos, i aleshores és complicat, i a més, com venen a cobrir necessitats i a apagar focs, les empreses també s'aprofiten d'això, i arribar a tenir una estabilitat és complicat, però les empreses que sí que podrien almenys tenir una miqueta més d'estabilitat, tampoc els faciliten, perquè ja els interessa tenir aquesta mobilitat. Doncs moltes gràcies, Olga. De res. Y molta sort. Gracias. Estamos con un médico que lleva también mucho tiempo ejerciendo esta profesión y queremos que nos diga su opinión. Primero, una presentación, doctor. Hola, muy buenos días. Soy Vicente Barragán Flores. Trabajo en el servicio de urgencias en el hospital de Martorell. Llevo 12 años trabajando en el servicio de urgencias. ¿Cuánto tiempo ha ejercido de su profesión como médico? Bueno, soy de la promoción del 84, o sea que llevo muchos años ya. Estamos hablando más de 35 años, sí. Más de 35 años, mucha experiencia. Pues yo quería preguntarle, doctor, ¿qué impacto ha tenido la pandemia en su día a día y después en su puesto de trabajo como profesional del sector sanitario? Bueno, el primer impacto lo tuvo a nivel personal. Fui el primer médico de aquí, de la comarca, bueno, no de la comarca, no, del hospital mismo, como médico afectado por el virus, por el COVID-19. Estuve incluso ingresado, entonces lo he sufrido en primera persona y vi también el sufrimiento de la familia, así como posteriormente he podido restablecerme de la neumonía que sufrí, del ingreso que tuve que estar, y de ver incluso y estar manejando pacientes con gran severidad que produce esta enfermedad, e incluso ver la tragedia a nivel personal mismo sobre un compañero que ya lo tuvimos aquí, que falleció y que nos afectó realmente desde el punto de vista afectivo. Fue el mayor impacto que hemos tenido, ¿no?,
en esta pandemia en nuestro propio servicio de urgencias, ¿no? Respecto a las condiciones de vuestro sector, el sector de los sanitarios en general, usted, ¿qué valoración se le merece las condiciones laborales del sector de los sanitarios? Bueno, esto es global. No, nuestra generación jamás ha sufrido, ¿no?, una pandemia, por tanto no estábamos preparados, a pesar que se veía venir que podía afectarnos, pero no tuvimos esa visión, ¿no? No hay peor ciego que el que no tiene visión de las cosas, ¿no? Y eso es lo que no supieron tener, ¿no? Visión de las cosas que podía suceder aquí en España, ¿eh? Se negó en todo momento que esto y nos iba a alcanzar. Por eso no nos hemos podido preparar y jamás tampoco hemos podido prever que íbamos a tener 3 olas de esta enfermedad y continuamos casi o peor que el principio, ¿no? Y esto no puede ser. Pues muchísimas gracias, doctor. Ojalá que desde la política, de una vez, pues se preocupen por las condiciones del sector sanitario, por las condiciones laborales. Cuando hablamos de las condiciones laborales, hablamos del convenio colectivo, hablamos del tema de la contratación, de la temporalidad y sobre todo la precariedad de los jóvenes profesionales que se incorporan a esta profesión. Muchas gracias. Gràcies a ti. Doncs estem amb la doctora Marta Vidal, metgessa d'aquí de l'Hospital de Martorell. Doctora, quants anys portes treballant en medicina en general? Doncs mira, porto els 5 anys de la meva formació, que em vaig formar a l'Hospital de Bellvitge, i aquí a l'Hospital de Martorell ja porto 20 anys treballant. Jo soc metgessa internista i treballo a la UFIS, que és una unitat que atén a pacients grans, a pacients geriàtrics o a pacients amb malaltia molt avançada o amb situacions de final de vida. I aquí a la UFIS porto 15 anys. Doncs, doctora, aquesta pandèmia com li ha afectat a nivell del seu dia a dia i després en el seu lloc de treball? A nivell personal, la pandèmia ens ha afectat molt a totes les persones perquè ha suposat que ens haguem de quedar a casa i això implica un aïllament social molt important i que deixem de fer en el nostre temps lliure les coses que ens agraden, com per exemple doncs, anar al teatre o anar al cinema, quedar amb els amics. També ha restringit molt les relacions familiars, no podem visitar els nostres familiars grans, els nostres pares, no podem fer àpats familiars ni reunions familiars. Després també ha afectat a nivell laboral, molta gent ha perdut la feina, molts restaurants han hagut de tancar, moltes botigues han hagut de tancar, molta gent treballa des de casa, tot el tema dels ERTOs i les restriccions. Els estudiants, per exemple, jo tinc un fill a la universitat que començava aquest any que no veu l'ambient universitari i que per tant ha de fer tots els estudis des de casa i això fa doncs, que no gaudeixi dels estudis. Vull dir que ens ha afectat molt a nivell personal. També ens produeix molta tristesa veure tanta gent patir, veure tantes morts. Tot això ens ha afectat a nivell personal moltíssim, sobretot per la gent gran, no? Entenc que els familiars a l'hora de venir aquí a l'hospital per veure els familiars, els seus pares, seus mares, doncs ho tenen molt complicat, no? I a vegades molts de familiars ens han deixat durant aquesta pandèmia sols, que no han sigut acompanyats, no? Sí, una de les coses que més jo he vist o més m'ha afectat a nivell laboral ha estat veure els pacients i els malalts sols a les habitacions. Això ens fa patir molt. Fa patir molt a les persones que estan aquí soles, fa patir molt als familiars que estan a casa seva sense poder visitar els seus familiars i que tot el contacte es fa per telèfon, i una conversa per telèfon mai pot substituir una conversa personal de tu a tu.
Les famílies, quan estan aquí acompanyant els pacients, ens ajuden molt a entendre moltes vegades què és el que està passant, ens expliquen l'evolució de la malaltia, ens expliquen els tractaments, ens expliquen moltes coses, ens expliquen què li passa al malalt durant l'estada a l'hospital, perquè nosaltres entrem i sortim de les habitacions, però no és ben bé el mateix que el pacient estigui acompanyat. I aquesta soledat dona molt patiment. I després, sobretot, quan són malalties greus o quan són malalties que estem per la vida de la persona, o el fet de que hi ha persones que han hagut de morir soles, sobretot els dies de la pandèmia va ser horrorós, i ara, tot i que quan estan molt al final de la vida els deixem venir a visitar, però no és un acompanyament molt continuat, ni han pogut estar durant tot el procés de malaltia, i això fa patir molt, fa patir moltíssim als pacients i als familiars, i jo crec que és de les coses que portem més malament els professionals. També el Covid ha desplaçat altres malalties, és a dir, està ocupant molta activitat, quasi tot és Covid, i per tant moltes vegades això fa que les coses es retardin en els tractaments, es retardin en els diagnòstics, es retardin les intervencions. El Covid està fent que molta dedicació professional sigui exclusiva o quasi exclusiva pel Covid, i això fa que sigui fatal, no? Tot i que nosaltres aquí a l'hospital, la veritat és que tenim la situació bastant controlada, i de fet no s'ha anul·lat l'activitat quirúrgica, i tot es va fent i tot el planificat es va fent, però sí que és veritat que hi ha hagut bastant desplaçament de temps. Una altra cosa, doctora, les condicions laborals, sobretot el que són les condicions econòmiques dels professionals de la salut, últimament, els darrers anys, han patit unes retallades, no? Sobretot els salaris, i després el tema de la contractació, que hi ha molta precarietat, i després baixos salarios, i això que ens pots dir sobre aquest tema? Bé, nosaltres en regim amb un conveni, no? Jo sí que sé que a l'estat espanyol el conveni de salari és inferior, per exemple, si el comparem en salaris de professionals sanitaris d'altres països d'Europa, no? Jo crec que en aquest sentit nosaltres estem molt pitjor pagats que altres països d'Europa. Per altra banda, sí que és veritat que hi ha hagut unes retallades econòmiques en els últims anys, que hem hagut de fer una sèrie de demandes, que algunes les hem guanyat i ens estan tornant uns calés. També és veritat que hi ha molt contracte temporal i molt contracte precari, molt cop de telèfon per moltes professions sanitàries, però em consta que, per exemple, últimament s'han fet fixos moltes persones que estaven en contractes temporals, també per afiançar a les persones al lloc de treball i que no marxin, perquè hi havia molta fuga de professionals, molt moviment de professionals. Per altra banda, també jo, que soc de la part dels metges, ens costa molt trobar especialistes, ens costa molt trobar metges, tenim mancança de professionals i costa molt omplir tots els buits o tots els forats. Hi ha molt moviment de professional, perquè ara, com hi ha bastanta oferta de treball, la gent busca llocs, per exemple, hospitals més grans o hospitals que estan més a prop de l'àrea metropolitana de Barcelona, i bé, hi ha molt moviment de professional. Jo personalment, jo porto molts anys aquí, jo estic contenta de treballar aquí, crec que és un hospital petit, que és un hospital que fem molta feina, que treballem molt, penso que fem molt bona feina, que hi ha bon ambient de treball, i bé, jo sí que penso que hi ha situacions i condicions que haurien de millorar, però en general jo estic satisfeta, estic contenta. Doncs, doctora Marta Vidal, moltes gràcies per fer aquesta entrevista, i fins una altra. Moltes gràcies. Doncs, com heu vist, a les entrevistes que hem fet als professionals de la salut amb la pandèmia han tingut que conviure amb molts de problemes. Sobretot és el gran impacte que ha tingut en el seu dia a dia, un impacte emocional, però també un impacte en el seu lloc de treball. Per això, les nostres demandes són que el sector sanitari mai té que patir retallades en les condicions laborals. Tots els treballs són dignes, però hi ha treballs que són imprescindibles, i el sector sanitari és molt imprescindible. Doncs la nostra demanda és que els professionals, sobretot els joves professionals que s'incorporen al mercat laboral i precisament al sector de la sanitat,
doncs tenen que tenir unes condicions laborals estables, sense temporalitat, sense precarietat i amb uns salaris dignos. Doncs ho deixem aquí, ens trobem a la propera entrevista o article o reportatge per parlar d'un altre tema que és molt important també per a la societat. Moltes gràcies.